veieu, si ens imaginem que la poso igual, esquena i cul. La podem posar més incorporada o més basculada, en funció del que volem fer la transferència de la hauríem de jugar amb això. Si tirem un color, doncs el color fa. Aquesta ens costarà una mica pensar-ho cap a baix. No, sí, amb el mando, sí. Tots els dispositius elèctrics amb motor es mouen molt lentament. Yes, I have terrible headache. When did the headache start? The headache has started this morning. You should take an ibuprofen. Ah, okay. And how many times do I take this? You can take every 8 hours. Oh, how much is it? It's 197 euros, please. Oh. Here you are. Keep the change. Okay, I hope you get better soon. Oh, thanks. Ah, sorry, the last question. What do you open in the chemist? We open at 8 o'clock. Okay, thanks. Bye. Bye, you're welcome.